Bona tarda, nens i nenes de Castelló d'Empúries. Com estem? Una mica avorrits, eh? Sí. Mira, és per això que a la biblioteca de Castelló d'Empúries hem pensat que havíem de fer alguna cosa. Com que no podíem fer les activitats a la biblioteca com normalment, doncs hem decidit fer-les, de moment, aquí per internet. Però ben aviat tornarem, eh? I avui, el dia del Sant Jordi, farem una sessió especial de la llegenda de Sant Jordi i altres contes populars catalans. Explicarem contes molt coneguts, contes nostres, contes catalans i també la llegenda de Sant Jordi. Com no, també l'hem d'explicar. Però abans hem de recordar que les quatre coses que hem de fer sempre per escoltar els contes, que ja les fèiem a la biblioteca, però que també les hem de continuar fent a casa, eh? Aviam, la primera era posar la cremallera a la boca i tirar la clau al mar. Vinga, cap a Empúria Brava. Molt bé. La segona cosa que farem és obrir bé els ulls per veure totes aquestes històries. La tercera que farem és estirar bé les orelles. I la quarta i última, agafar una mica de pega a la mà i posar-la aquí al culet i ben enganxat a la cadira o a terra. I ara que ja tenim la boqueta ben tancadeta, els ulls ben oberts, les orelles ben estirades i el culet enganxat a terra, podem començar amb els nostres contes. I primer explicarem un dels contes més coneguts de casa nostra. Aquest és el conte del Patufet. I diu que hi havia una vegada un nen així de petit, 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 tan petit, que li deien el Patufet. I encara que era molt petitet, sempre volia ajudar la seva mama amb totes les coses. Un dia, la mama estava fent la sopeta amb el cullerot. Lai, la, lai, la, lai, la, lai, la, lai. Cantava una miqueta fatal, aquella mama. Lai, la, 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 lai. La vostra mama canta fatal o canta bé? Aquesta cantava fatal. Lai, la, lai, la, lai, la, lai. Ai! Quan la pobra dona va pensar, ai, que m'he oblidat de comprar la sal. Qui m'anirà a comprar la sal? Qui m'anirà... Ui, que m'estic fotent amb el cullerot. Qui m'anirà a comprar la sal? En Patufet va anar cap allà i va dir, mama, mama, jo aniré a comprar la sal. Tu, li va dir la mama, tu no veus que ets molt petit, que la gent et trepitjaria pel carrer? Que no, mama, que no, que ja sóc gran, vaig a P5, que ja sóc molt gran. Ai, no sé, no sé, no sé, Patufet. Bueno, molt bé, et donaré un dineret. I així és com el Patufet va agafar el dineret i la mama també li va dir, però canta una cançoneta. Si no, la gent no et veuria i et trepitjaria. I la cançoneta que has de cantar fa... Patim, patam, patum, homes i dones del cap dret. Patim, patam, patum, no trepitgeu el Patufet. I en Patufet va agafar aquesta moneda i pel camí anava cantant. Vinga, tots junts, eh? A la una, a les dues i a les tres. Patim, patam, patum, homes i dones del cap dret, patim, patam, patum, no trepitgeu el Patufet. I cantant, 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 va arribar fins a la botiga. Allà va dir ben fort, bon dia! El senyor de la botiga va mirar cap aquí, va mirar cap allà, i no va veure ningú. El Patufet encara va cridar ben fort, bon dia! El senyor de la botiga va mirar per aquí, va mirar per allà i no veia ningú. Bon dia! Va cridar en Patufet. El senyor de la botiga va mirar cap a terra i va veure en Patufet. Ai, Patufet, ets tan petitet que no t'havia vist.
Que has vingut a comprar alguna coseta que et falta, eh? No m'ho diguis, que et conec perfectament a tu, trapella! Has vingut a comprar... unes xutxeries! Ah, no? Unes xutxeries, no? Ah, ja ho sé! Has vingut a comprar un bocadillo de pernil! No? Un bocadillo, no? Ah, ja ho sé! Has vingut a comprar una pilota per jugar a futbol! No? Una bicicleta! No? Una moto! Un cotxe! Una casa! Un castell! Escolta, Patufet, digue-m'ho, que no cobrem mai així! Ah, una mica de sal! Home, m'ho haguessis dit abans! Aquí tinc una bosseta de sal per tu. El senyor de la botiga li va donar la bosseta de sal i en Patufet li va donar un dineret. I amb la bosseta de sal anava ben content pel carrer tot cantant. Cantem tots junts, eh? A la una, a les dues i a les tres. Patim, patam, patum, homes i dones del cap dret. Patim, patam, patum, no trepitgeu el Patufet. I la gent veia com anava caminant tota sola una bosseta pel carrer i es pensava que era un fantasma. En Patufet va arribar a casa i li va dir: mira, mama, que t'he portat la bosseta de sal. Ei, vine cap aquí, fill meu. Li va fer tot de petonets. Va agafar la sal, la va ficar dins de la sopeta i va continuar cantant i cuinant. Laila, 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 laila. Cantava fatal, eh, aquella mama. Laila, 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 laila. Ai, ara aquí penso una cosa. Ai, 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 ai. Ai, que haig d'anar cap a la feina. I qui li portarà el menjar al papa, eh? Qui li portarà, que es morirà de gana el pobre papa? El Patufet va anar cap allà i va dir: mama, jo li portaré el menjar al papa perquè no es mori de gana. Oh, fill meu, moltes gràcies, moltes gràcies, moltes gràcies. Vinga, aquí tinc el cistellet. Com pots veure, hi ha poca coseta perquè el papa està una mica a règim, eh? Que ja comença a tenir una mica de petxolina. I canta la cançoneta, Patufet, que si no, ja saps que la gent no et veuria i et trepitjaria. Així és com en Patufet va agafar el cistellet i pel camí anava cantant. Tots junts, hem de cantar a la de tres. A la una, a les dues, a les tres. Patim, patam, patum, homes i dones del cap dret. Patim, patam, patum, no trepitgeu el Patufet. I en Patufet anava cantant, cantant amb el cistellet, quan de sobte es va posar a ploure. Primer una miqueta, aviam, amb un dit, piqueu amb un dit, molt bé. Després una miqueta més, piqueu amb dos dits. Després encara una mica més, piqueu amb tres dits. Després plovia molt amb quatre dits. I després moltíssim amb cinc dits. Però no aplaudiu, no aplaudiu, no aplaudiu, perquè el conte encara no s'ha acabat. Plovia tant, tant i tant i tant, que en Patufet, pobret, va haver de buscar un lloc on amagar-se. Sort que va trobar una col com aquesta. Es va ficar sota de la col i va esperar que parés de ploure. Vet aquí, que per allà hi passava una vaca. O era un bou. Un bou. Passava per allà un bou. I quan va veure la col aquella va fer... I sabeu què vol dir això en l'idioma dels bous? Com que no l'heu estudiat al col·le, eh? Ah, clar, perquè hem tancat aquests dies i per això no he pogut estudiar l'idioma dels bous. Però no passa res, jo us ho traduiré. Això en l'idioma dels bous vol dir... tinc molta gana, tinc molta gana. I si veig una col, me la menjaré. I va veure la col i nyam! Se la va fotre tota dins de la panxa. I allà dins, el Patufet també.
I era això que la mama va tornar més tard cap a casa, va veure que el seu fill no hi era, no havia arribat, i va sortir pel carrer i cridava, Patufet, on ets? Patufet, on ets? I el Patufet responia, a la panxa del bou, que no hi neva ni plou. La mama cridava més fort, Patufet, on ets? Patufet, on ets? I el Patufet responia, a la panxa del bou, que no hi neva ni plou. Patufet, on ets? Patufet, on ets? A la panxa del bou, que no hi neva ni plou. Quan el bou farà un pet, sortirà el Patufet. I el bou es va tirar un patarrufo. I el Patufet va sortir volant. I volant va arribar fins als braços de la mama, que li va dir, ai, Patufet, com m'has espantat. Fins que no siguis una mica més gran, no aniràs tot sol pel món. I així fou com Patufet, fins que no va tenir 18 anys, no podia anar tot sol pel carrer. I bé, ja sabeu com s'acaba la història. No, no ho sabeu. Doncs home, Patufet, quan es va fer gran, es va casar amb la Caputxeta Vermella. I van tenir 3 fills. Un que es deia Joan, un altre que es deia Pere i el tercer Bernat. I aquest conte ja s'ha acabat. Moltes gràcies. Alguns de vosaltres ja el coneixíeu, eh? El conte del Patufet. Doncs aquest altre segur que també el coneixereu, perquè és un dels contes populars catalans també més coneguts. I és el conte de la rateta que escombrava l'escaleta. I diu que hi havia una vegada una rateta que cada dia es despertava ben d'hora, ben d'hora, ben d'hora, ben d'hora. Per què fer? Per escombrar la seva escaleta. Bueno, després feia altres coses, eh? Però pel matí es concentrava en això. I tenia una escombra ben bonica, la voleu veure? Mireu, quina escombra més xula! I cada dia, després de despertar-se, anava escombrant, lai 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 lai. I un dia escombrant, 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 ah! Es va trobar un dineret. Oh, va dir, amb això em podria comprar moltes coses. Em podria comprar unes avellanetes, però no, que se'm caurien les dentetes. Em podria comprar uns pinyonets, però no, que se'm caurien els queixalets. Em podria comprar, ja ho sé, un llacet ben bonic per posar-me a la cueta. I així és com se'n va anar cap a la botiga de llacets. Va trucar a la porta, toc, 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 toc. Hola, bon dia, rateta. Ja pots entrar. Has vingut a comprar algun dels nostres meravellosos llacets? Tenim uns llacets que ens han arribat a la moda de París. El vols veure? Mira, el tenim aquí. Aquí el tens. De la marca Maximo Embuti. Quina passada, eh? I, per ser tu, te'l deixarem a meitat de preu. La rateta va comprar aquell llacet tan bonic. Se'l va posar a la cueta. I des del balcó de casa seva mirava al carrer. Aviam si trobava un nòvio ben formós. I aquell dia per allà hi passava. Mireu qui passava per allà. Era ni més ni menys que un gat... No, el gatet no, que arriba al final del conte. Era un gall, exactament. I el gall, quan va veure la rateta, li va dir, oh, rateta, rateta, tu que ets tan boniqueta, que et voldries casar amb mi, que sóc tan bon fadrí. Ai, no sé, no sé, no sé, no sé, va dir la rateta. Primer vull sentir la teva veu. I el gall va fer... Cri-cri-cri! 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 I la rateta, quan va sentir això, li va dir al gall... No, amb tu no em casaré! Que m'espantaries amb aquests crits! Fora, fora d'aquí!
I el gall se'n va anar plorant. Ai, la rateta no es vol casar amb mi, no m'estima la rateta. Per allà també hi va passar ni més ni menys que un ruc. I el ruc, quan va veure la rateta tan bonica, li va dir: oh, rateta, rateta, tu que ets tan boniqueta, que et voldries casar amb mi, que sóc tan bon fadrí. La rateta li va dir: ai, no sé, no sé, primer vull sentir la teva veu. I el ruc, com va fer el ruc? Feia: i-a, i-a, i-a. I la rateta, quan va sentir això, es va espantar. No, fora, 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 fora d'aquí, que no m'agrada gens aquest soroll, no el vull tornar a sentir mai més. I el ruc se'n va anar plorant: ai, no m'estima la rateta, no m'estima la rateta. Després, per allà també hi va passar ni més ni menys que un bou. I el bou, quan va veure la rateta, li va dir: oh, rateta, rateta, tu que ets tan boniqueta, que et voldries casar amb mi, que sóc tan bon fadrí. I la rateta va dir: ai, no sé, no sé, no sé, primer vull sentir la teva veu. I el bou va fer: i quan la rateta ho va sentir, li va dir al bou: no, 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 amb tu no em casaré, que amb aquesta veu m'espantaries, fora, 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 fuig d'aquí. I el bou se'n va anar plorant: ai, no m'estima la rateta, no m'estima la rateta. I després per allà hi va passar ni més ni menys que el gosset. El gos, quan va veure la rateta tan bonica, li va dir: oh, rateta, rateta, tu que ets tan boniqueta, et voldries casar amb mi, que sóc tan bon fadrí. La rateta es va mirar el gos i va dir: ai, no sé, no sé, primer vull sentir la teva veu. I el gos va fer, com fa el gos, va fer: uau, uau, uau. I la rateta, quan va sentir allò, li va dir: no, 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 fuig d'aquí, que m'espantaries, a tu no et vull sentir, fora, fora, fora. Ai, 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 no m'estima la rateta, no m'estima la rateta. Es va posar a plorar el pobre gos. I després, ara sí, va aparèixer el gat. I quan va veure la rateta, li va dir: oh, rateta, rateta, tu que ets tan boniqueta, que et voldries casar amb mi, que sóc tan bon fadrí. La rateta va dir: ai, no sé, primer he de sentir la teva veu. I el gatet va fer: miau, miau, marra, miau. I la rateta va dir: sí, amb tu sí que em casaré. I així és com el gat es va casar amb la rateta. Però ja sabeu vosaltres que es mengen els gats, oi que sí? Es mengen les ratetes. Així que quan se'n van anar a dormir, el gat li va entrar molta gana. Va veure la rateta i aquesta es va posar a cridar: ai, socors, ajudeu-me! I ràpidament van venir el gos, el gall, el ruc i el bou, i li van fer pam-pam al culet al pobre gatet. I així és com van salvar a la rateta. I sabeu amb qui es va casar la rateta? Com no ho sabeu? Es va casar amb el bou, és clar. I també amb el ruc, i també amb el gall, i també amb el gos, i també es va tornar a casar amb el gatet, que va prometre que es faria vegetarià i que no menjaria ratetes. I des d'aquell dia van viure tots junts en una caseta, van ser feliços i van menjar molts i molts d'anissos. I conte contat, aquest conte ja s'ha acabat. Moltes gràcies. Aquest també el coneixíeu, eh? El conte de la rateta que escombrava l'escaleta.
Potser sí que al final l'hem canviat una miqueta perquè no m'agradava que es mengessin a la pobra rateta. Hem fet una petita variació. I ara és l'hora. Avui, 23 d'abril, dia de Sant Jordi, és obligatori explicar la llegenda de Sant Jordi. I diu aquesta història que fa molts i molts i molts i molts i molts anys, en aquells temps en què les rodes dels carros encara eren quadrades i en aquells temps en què les gallines encara tenien dents, diu que a la vila de Montblanc hi havia un drac terrible, que cada dia sortia de la seva cova, se n'anava fins a la vila i nyam, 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 es menjava totes les persones que hi trobava. La gent estaven desesperats, així que van anar a cercar el rei i cridaven ben fort: «Senyor rei, senyor rei, senyor rei!» Aquest va sortir del balcó del Palau Reial. «Què voleu? Pesats, que sou uns pesats, que sempre m'esteu molestant. Ai, perdoni, senyor rei, però és que tenim un problema molt gros, perquè hi ha un drac que s'està menjant a totes les persones.» El rei es va posar a pensar aviam què podíem fer amb aquell drac. I finalment va trobar la solució. Cada dia li donarien un animalet per menjar. Així, el drac es menjaria els animalets i no es menjaria a les persones. Cada dia li donaven una vaca, una ovella, un cavall, una cabra, un gos, un gat, un periquito o una formiga. El drac cada dia es menjava un d'aquests animalets i així mai no va tornar a atacar més a les persones. Fins que un dia es van acabar tots els animalets i llavors el drac va tornar altra vegada cap a la vila de Montblanc i nyom, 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 va tornar-se a menjar totes les persones. La gent estava desesperada una altra vegada i van anar a cercar el seu rei. «Senyor rei! Senyor rei! Senyor rei!» Aquest va sortir del seu balcó reial. «Què voleu? Pesats, que sou uns pesats, que estava aquí mirant tranquil·lament la tele. No em deixeu estar tranquil, home. Ai, perdoni, senyor rei. És que resulta que el drac es menja les persones. Però si ja li havíem donat animals per menjar el drac. Oh, senyor rei, és que s'ha menjat ja tots els animals i torna a atacar a les persones.» El rei es va posar a pensar, a pensar, a pensar. Va dir: «Ja ho sé. Agafarem una caixeta com aquesta. I a dins hi posarem el nom de totes les noies de la vila. Cada dia agafarem un d'aquests paperets i el drac es menjarà aquesta persona.» «Oh, que intel·ligent que és, senyor rei! Moltes gràcies!» I així ho van fer. Cada dia agafaven la caixeta. Tota la plaça de la vila estava plena de gent a veure quin nom sortia. I, per exemple, un dia agafaven un paperet que hi havia allà. «Avui li ha tocat a la Maria!» Agafaven a la pobra Maria. La portaven fins al bosc, allà la lligaven a un arbre i el drac sortia de la seva cova, obria la boca i nyam! Es menjava la pobra Maria. I així el drac es va menjar un munt de noies de la vila, fins que un dia van agafar un d'aquests paperets i allà hi van poder llegir: «Avui li ha tocat a la princesa.» Mireu, veieu que no us enganyo, eh? La princesa. «Ai, la meva filla, la princesa! Van agafar la pobra princesa, la van portar fins al bosc. Allà la tenien ben lligada, ben lligada, ben lligada. I la van deixar tota sola.
El drac va sortir de la seva cova, va veure allà la princesa, ja obria la boca ben oberta quan la princesa es va posar a cridar «Socors, ajudeu-me!» I del cel va aparèixer ni més ni menys que... Ho encerteu? No, Superman no, era Sant Jordi, que tenia una espasa així, la va agafar i raca! Li va clavar el drac, aquest va caure per terra, enmig d'una bassa de sang. I d'aquesta sang en va aparèixer una rosa com aquesta. I Sant Jordi va agafar la rosa i li va donar a la princesa. I la princesa va anar fins a la biblioteca de Castelló d'Empúries, va agafar un llibre en préstec i li va donar al Sant Jordi. I és per això que diu la llegenda que des d'aquell dia, sempre per Sant Jordi, els nois regalen roses a les noies i les noies els hi regalen llibres o els van a buscar a la biblioteca i els hi donen. Però els han de tornar abans de 30 dies. I conte contat, aquest conte ja s'ha acabat. Moltes gràcies. Doncs bé, nens i nenes, avui hem explicat un munt de contes i d'històries. Recordem el conte d'en Patufet, el conte de la rateta que escombrava l'esqueleta i la llegenda de Sant Jordi. I ara tenim una notícia bona i una de dolenta. Quina voleu saber primer? La dolenta. Doncs la dolenta és que sentint-ho molt, ja no ens queden més contes. Oh. I la bona? Voleu saber la bona? Doncs la bona és que si voleu més contes, podeu anar a la biblioteca. Allà n'hi ha una muntanya i podeu agafar els que us doni la gana. Ah, que està tancada. Bueno, haurem d'esperar uns dies a que obrin una altra vegada i podrem agafar tots els contes que vulguem. Però també... Per aquí, per internet, la biblioteca van penjant cada dia un munt de contes i podem agafar aquests contes i llegir-los, no, però aquesta vegada els podem escoltar i disfrutar també de totes aquestes històries. I un altre dia tornarem a Castelló d'Empúries, a la biblioteca, i aquesta vegada farem els contes en viu i en directe, que és com ens agraden. Moltes gràcies i fins una altra! Adeu!